Bon dia, sóc el Miquel Ubuntero i no sóc informàtic, però avui amb Linux jugarem. Més exactament, us mostraré, potser només jugarem amb un parell de jocs, no ho sé, tinc que mirar-ho. Mirarem alguns jocs que estan creats per Windows, però els farem funcionar amb Linux. I això pot ser una cosa curiosa perquè sempre... on Linux sempre ha anat a la pata coixa ha sigut amb el tema de jocs. Hòstia, quin collons d'aire fot? No fa fred, però fot molt d'aire. On s'està millor quan fot d'aire? A dintre del bosc, els animals ja ho saben. Et protegeix del sol, de les glaçades, del vent. A dintre d'un bosc és on millor s'està. Doncs, volia dir doncs, no pues. Doncs avui anem a casa i jugarem, veurem un parell de jocs o tres, depèn del que tingui, jocs de Windows a Linux. Us agradarà. Vinga, som-hi. Bé, ja estem aquí amb Steam i buscarem aquí a la botiga perquè veieu el preu i una mica les característiques, dos jocs de Windows. En tinc algun més, però avui en provarem un parell. I aquí està, veus? En la biblioteca. El preu és de 5,89 €. El Volvo és un joc de plataformes i després veurem un joc de cotxes, d'acord? Aquí hi ha una mica de vídeos perquè veieu com va el joc. Es poden jugar, crec que 2 jugadors, no sé si fins i tot més, però li van a ficar lo de multijugador, d'acord? El preu ja l'hem vist, aquests 5 €, i us vull mostrar aquí que, segons aquest símbol, no està per Linux, és per Windows. Però li han ficat recentment, crec que és una capa que li diuen Proton, aquí a la plataforma Steam, amb la qual la majoria de jocs de Windows també funcionen amb Linux. Tinc entès que és la majoria, això vol dir que potser al 100% no. Jo vaig provant, n'he provat 3 o 4 i de moment tots m'han funcionat amb Windows. Avui en veurem un parell, aquest i un altre de cotxes. Un altre dia veurem també, vaig baixar-me una demo del Tomb Raider, crec que era, també per Windows, i de moment l'experiència està sent molt bona, la veritat. No sé si aquí es veu el joc, a part d'aquest vídeo. A veure si tiro una mica endavant, veieu? És el típic joc de plataformes. Aquí va pujant. El kit de la qüestió és que tu ets com si fossis un hàmster dintre d'una bola i tens que anar saltant i anar superant reptes. Aquí hi ha aquests vídeos, hi ha algunes captures de pantalla perquè veieu una miqueta com va el joc, aquí, en fi. És entretingut, són aquells jocs que jugàvem als, no sé, potser als 80, als 90, quan no hi havia coses tan espectaculars com la d'ara, però són molt entretinguts. I jugarem només 2 minuts, només perquè veieu que funciona i ja està. El que es tracta d'avui, més que presentar jocs, és veure jocs de Windows que funcionen amb Linux. Aquesta és la idea, d'acord? Llavors no m'extendré massa. Vale, fotrem New Game. In a world where rats wear pants and run the show, you're Aquí just a tiny human in a hamster cage. La fletxa amunt i avall no, només esquerra i dreta, i Hold, mantener la barra espatlladora per saltar, vale? Fletxa esquerra, ara aprieto la barra, miré fletxa a la dreta i quan jo vulgui faré ara i pum, deixo anar la barra per fer un salt. Veieu? Hòstia, s'ha quedat així. Així és una mica fotut. A veure si puc donar-li una empenta. Hauré de donar-li més empenta per sortir d'aquí. És fumut, a veure si ho puc tirar. A veure, des d'aquí potser. Ara tiraré cap a la dreta i salt. Vale. Ai, merda, que em quedo atrapat. Hòstia puta. Pues no és tan fàcil com sembla, A veure com surto jo d'aquí.
Això no m'havia passat mai. Mira que he jugat al joc aquest unes quantes vegades. Pues això serà fotut. A veure si salto i puc escapar d'aquí dintre. Em sembla que... No sé si tindré collons de sortir d'aquí donant-li cops. Bueno, i ara m'he caigut a dintre d'aquesta olla. Ja veurem si... A veure, ara potser... Joder, pues sí que és xungo això. Bueno, a veure si aquí a base d'anar fotent cops... Pues em sembla que no em quedarà un altre que fotre-li hòsties. Joder, macho, pues sí que se m'ha complicat la cosa. Ara hauré de donar empentes fins que aconsegueixi arribar al final de la cuina, però la veritat és que no ho tinc tan clar. Bueno, jo no sóc gaire bon jugador, no m'havia passat mai de quedar-me atrapat a aquesta gàbia, que he jugat diverses vegades. El plan B, si us quedeu així atrapat i voleu continuar, doncs sortir del joc, tornar a entrar i començar. Tant és, ja heu vist que funciona, aquesta era la idea i veig que no tinc aquí instal·lat. Faré una pausa al vídeo, que volia ensenyar un altre joc que no està instal·lat, ara l'instal·lo, pararé una mica el vídeo que estic gravant amb OBS Studio, mira, us ho ensenyaré i tot, aquest és el programa que utilitzo per gravar, OBS, molt conegut. Aturo l'enregistrament, instal·lo el joc i torno. Bé, aquest és el segon joc de Windows que avui us mostraré. El Need for Speed, hi ha diverses versions d'aquest joc. Jo vaig triar aquesta, la Need for Speed Payback. Estava en oferta quan el vaig comprar ara fa uns dies a 4 euros i no gaire més. Ara veig que n'hi ha un altre fins i tot més econòmic, però aquí té una clau que no sé quin significat té. Bueno, ja veieu, n'hi ha diverses versions, els preus no varien massa, vull dir que està bé. Aquí ja diu que ho tinc a la biblioteca, d'acord? I només us mostraré, que avui anava el tema de veure com jocs de Windows funcionen amb Linux, doncs aquí veieu el símbol del Windows. Si no, aquí apareixeria el de Linux si estigués disponible per Linux, però tal com ja he explicat, li han ficat una capa a Steam que molts jocs de Windows aquí funcionen. Fantàstic, no? Anem a veure una miqueta aquest joc, va. A veure on el tinc per aquí. Vale. Què he de dir d'aquest joc? Bueno, a mi no m'acaba d'agradar, no m'agrada del tot, no em fa el pes. Però sí que el presento perquè és un joc, o en el seu moment, quan va sortir ara fa uns 4 o 5 anys, va ser molt popular. Els cotxes que surten són molt guapos, els gràfics estan molt bé i pel motiu que sigui va ser molt popular. A mi què és el que no m'acaba d'agradar? No m'acaba d'agradar les cinemàtiques, no sé si ho dic bé en català, si és correcte aquest mot, cinemàtiques, que són aquelles imatges de vídeo que tu no interactues i t'has de tragar una presentació. I en surten moltes, pel meu gust, masses. Algunes, si prems la tecla Enter, les pots ometre, d'altres no. I, com veieu ara al principi en carregar el joc, també triga l'hòstia. I no és un joc que ocupi molt d'espai, ni uns gràfics excepcionalment, allò que dius, uah, és brutal. No sé per què triga molt en carregar. Jocs amb més gràfics, que pesen més i tal, no triguen tant. Bueno, això seria allò que en diem un mal menor. Bueno, esperarem a que acabi de carregar mentre jo vaig comentant. Tampoc m'ha agradat el tema del volant. Aquest joc crec que només es pot jugar amb teclat, ja hi ha unes instruccions al principi, i quan gires a esquerra o dreta és molt sensible al volant, se'n va molt, i que ningú em digui que és més realista, perquè pues, no mola, què vols que et digui, no mola. A veure, aquí ja veieu a esquerra, ara poso a la dreta multijugador i ara poso a l'esquerra
l'arranque inicial. El multijugador que està aquí a la dreta, si l'intentes iniciar, te diu primer has d'acabar l'arranque inicial, que és el que veurem ara. El que passa que ja fa dies que hi jugo i no s'acaba mai, dura molt. Llavors al final m'he cansat, com que és un joc que no m'agrada del tot, m'he cansat de fer l'arranque inicial i no podrem veure la partida online. Però bueno, deu de ser el mateix, però en lloc de jugar amb bots de l'ordinador, doncs jugues amb gent de por ahí del món. Vale. Potser això serà més divertit, no? Sobretot si feu un grupet d'amics i tal. Bueno, pues a veure si me'n recordo, les fletxes... Aquí. Vale, i la barra espatlladora suposo que s'ha de fer demà, anem a provar. Vale, ja hem fet una derrapadeta. Antes tendrás que demostrar lo que vales. Hazlo en algunas carreras por la ciudad y tendrás tu oportunidad. Vale, M para abrir el mapa. Pues espera, que afluix una mica la velocitat. Bueno, jo apreto el mapa i que sigui el que Déu vulgui. I ara amb les fletxes puc anar amunt o avall, ni tirarem avall i marcarem aquest punt, acceptar. Apreto Enter i així ja tindré com si fos un GPS que m'anirà indicant. Em sembla que vaig al revés, que hauria de tirar enrere. Vaig a provar de girar el cotxe amb el fre de mà, que és la barra espatlladora, i a veure, sí, he d'anar amb aquell punt vermell, d'acord. Bueno, veurem una miqueta... Temes gràfics són guapos, no? No es veuran tan bé com si tingués una gràfica guapa, jo ho dic sempre. És que mentre xerra aquesta noia jo callo. Sí, tengo una idea. A veure si sabem i puc parlar jo. Anava a dir que això és un ordinador portàtil. Era un ordinador d'empresa, com ja es podeu imaginar, doncs no tindrà uns gràfics, o sigui, no tindrà una tarja gràfica guapa, i menys amb un portàtil. Ui, que em passo de llarg. I tot i així, doncs, es veu prou bé. L'empresa que jo treballo fa 5 anys, crec, més o menys, quan em van canviar l'ordinador portàtil, l'ordinador que quedava, diguéssim, obsolet, que ja no acceptava Windows 11, que no funcionava bé amb els programes que utilitzo jo per treballar, doncs l'empresa, que són molt macos, diuen se'l podeu quedar a l'ordinador vell. I vale, i jo vaig pensar, hòstia, aquí li fot un Linux i això tirarà que no veig. M'he passat de llarg, vaig a fer un quiebro aquí amb el freno de mà, vinga. Mira, 360. I la veritat és que tot i ser un ordinador, doncs això, que tindrà els seus 5-6 anyets, que no té una tarja gràfica, que és més un ordinador de treball, no per jugar, doncs es pot aprofitar bé en Linux. Hi ha molts jocs que funcionen molt bé i a veure que em passo d'allà una altra vegada. Vale, he d'anar a aquell punt vermell. Quan arribi aquell punt vermell ja deixarem de veure el joc, de gravar-lo i de presentar-lo. El que es deia, el volant se'n va molt, tu. A la que toques una miqueta de fletxa esquerra o dreta se'n va moltíssim. Ui, que em passo de llarg. Crec que tenia que haver girat aquí a l'esquerra. I és l'única, és una de les coses que teòricament era per aquí, però aquí no es pot passar. No ho entenc. Bueno, anirem a la següent cantonada a veure si puc girar. I això és el que no... A veure, per aquí, si pot passar. És el que no m'ha agradat d'aquest joc, val? Que el volant se'n va massa, els vídeos que t'has de tragar, que són llarguíssims. Ara que he arribat aquí, sprint en la ribera. F... Iniciar F o E, cuny, que no veig una puta merda. A ver, tienes que haber iniciado sesión en tu cuenta para hacer una foto. Yo no quiero hacer una foto. A ver si sense voler salir de la foto, sí, salir, no sé què hauré fet jo. Ah, era la E. Amb la F es veu que es fa una foto, però has de tindre compte. Ara he apretat la E per veure... Veus el que has dit? Bueno, jo espero que a vosaltres us agradi el joc, que el disfruteu, que per 4 eurets teniu un joc
Home, ara mira, ara hi ha més participants, potser aquí serà una mica més divertit. A veure si no quedo l'últim, almenys. Jo crec que, clar, per lo que val el joc, que 4 horets funciona en Linux, doncs està bé. Encara que tingueu una castanya d'ordinador, pues podreu fer aquí unes carrerites guapes. Ara ja és més divertit, sí, amb més participants. Hòstia, però que dolent que soc, no... Crec que vaig l'últim. Bueno, a veure si crec que tira la carretera. Em sembla que ja vaig al tercer. No ho veig. És que estic tan pendent de la carretera que no sóc capaç de mirar les indicacions. Ah, ara ho veig. A la part esquerra superior vaig al segon, el que està marcat en blau. Bueno, segon, no està tan malament. Oh, me paso. ¿Cómo? Joder. ¿Con esa mierda de coche? Merda, ara m'han avançat aquest parell. Heu vist com vaig escopant amb les Voy a por parets? ti. Vinga, esquerra i dreta, anar fotent hòsties. Pues ara vaig... Buah, al cinquè, per lo menos. Mira que anava al segon. A veure si aquesta recta puc recuperar, perquè el cotxe tira, Ahora o nunca. Home, la curva aquesta no l'he agafat malament del tot, He reduït bastant. Joder, el cinquè. Bueno, quan acabi, que abans de dir que anava... No ha superado el evento. Qué malo que soy. No voy a perder Pues nada, ho deixem aquí. Ja heu vist que el joc funciona... Un joc que estava creat per Windows, funciona amb Linux, que és el que jo volia mostrar. I a qui li pugui agradar aquest joc, pues que se'l compri tu, que ara està en oferta. 4 i poquet. Si voleu sortir del joc, l'Escape no funciona. Crec que és Función i F4. A veure si és o no. No? Joder. És una de les altres coses que me toca els ous. Vols sortir del joc i no hi ha manera. A veure si és F4. Tampoc. Función F4 tampoco. Escape tampoco. Bueno, i si jo ara vull sortir d'aquí, com collons surto? És que és la hòstia, No hi ha manera de sortir del joc? No sé, quan estàs en una cursa no et deixa sortir. Vaig a tabular, alt i tabulador, per anar a una altra pestanya. Vale, menys mal. I ja des d'aquí plego, vale? Ja hem acabat el Domingo Linuxero. Espero que us hagi agradat i qualsevol dubte pregunteu. Apa, adeu. Wow.